Però avui volem començar Signes dels Temps amb el testimoni de 3 noies que participen en el projecte Apadrina un avi, de Càritas Diocesana de Girona. Es tracta d'una iniciativa adreçada a persones grans que viuen en una residència i també a alumnes d'ESO i batxillerat. Periòdicament, els alumnes visiten els avis i comparteixen amb ells una bona estona de conversa. Com veureu, aquesta experiència solidària de voluntariat no deixa indiferents ni els joves ni els avis. Fa un any que Càritas Girona treballa en un projecte per apadrinar avis. Els padrins són una 50ena de joves d'instituts, la majoria noies, que van a veure un cop per setmana les persones grans a les residències. Avui 3 voluntàries visiten el centre geriàtric Maria Gai de la comunitat de religioses de Sant Josep de Girona. Vam trobar que anar a visitar els avis no ens suposava molt dins del nostre horari, tant d'estudiar i de sortir, no ens ocupava molt d'espai i per això unes 2 horetes o 1 horeta anar a visitar els avis a les residències, doncs jo trobava que estava bé i que tampoc era que ens canséssim ni que estiguéssim tot el dia pensant hem d'anar-hi. I continuo perquè, no sé, perquè em fa sentir-me bé a mi mateixa, perquè no és una cosa que tots els joves estan disposats a fer i és un temps realment que ni fas malbé i l'aprofites molt, perquè t'ensenyes a tu mateixa que dius podem fer coses, els joves podem fer coses amb la gent gran i no sé, és molt maco. Arribo a la residència i estan els avis passejant i tot això i comences a parlar amb qui vols, els acompanyes, et diuen si els hi pots portar al parc, els portes a donar un vol, parles amb ells, fas que la confiança augmenti i tinguis més proximitat amb ells. Vaig tenir un ictus, és a dir, una embòlia, que era jaque mate. Doncs mate no va ser, perquè sí que vaig quedar en estat de coma, però ja veus, estic aquí. Bueno, ja veieu. Total, que l'experiència dura, molt dura. Acostumada a portar una vida amb molta activitat, amb moltes aficions que tenia o que tinc encara, però, clar, tot això es va tallar, s'ha tallat. La Teresa té filles que la venen a veure i se'n preocupen. Malgrat tot, la recuperació de la malaltia és lenta i de moment ha de conviure amb persones que són 20 o 30 anys més grans. Jo no dic que despreciï això ni molt menys, perquè he après moltíssim, també. Moltíssim, vull dir, sobretot la paciència, a intentar comprendre'ls, aquestes persones, i les comprenc. Si us digués, per exemple, que, no sé si em creureu, però que a les nits, quan sento a plorar o cridar o el que sigui, se m'encongeix el cor, perquè penso que no hi ha ningú que vulgui estar en una situació d'aquest tipus. Vaig decidir fer aquest voluntariat perquè la meva mare també anava a cuidar persones grans i a vegades li acompanyava i com va agradar molt, això em va marcar molt. La noia que em ve a veure és molt carinyosa, molt maca i molt simpàtica, i ens aprenem molt. Mira, parlem una mica de tot. Li agrada molt la música, amb ella, i parlem de música, i mira, d'excursions, d'estudis, un xic de tot. La idea d'apadrinar avis va sorgir de l'equip de professionals del projecte Ser gran en dignitat, de Càritas Diocesana de Girona. Creiem que potenciar el projecte Apadrinar un avi en què tants joves s'hi han implicat és un gran què per Càritas, ja que a part de l'enriquiment que suposa tant per l'avi com per el jove, també té un efecte dominó a les persones que els envolten. Els pares dels joves, el centre educatiu d'on ve el jove, els familiars dels residents que es van a visitar, les persones que treballen a la residència i l'efecte del boca a boca dels joves amb els seus companys.
Els joves valoren el fet que les persones grans són agraïdes i cada setmana els reben amb il·lusió i ganes de conversar. Per nosaltres, per la residència, és molt important aquesta aportació que fan els joves que vinguin aquí, perquè ens interessa molt que hi hagi una atenció integral en els avis. Llavors, això és una manera de que hi hagi aquesta atenció integral perquè no trenquen amb la joventut, no trenquen amb el que és el món, sobretot amb la persona jove. No? Què aporten els avis als joves? Els avis als joves aporten el topar-se amb els límits de la vida i això fa que s'integrin d'una manera diferent. No? Els ajuda a tots dos, tant a joves com a avis, a viure la vida d'una manera diferent de com la vivíem fins ara. Sí, sempre on hi hagi gent jove, al mig de gent gran, que tots ens necessitem, penso, doncs és bo. Sí, perquè hi aflueix el sentiment i són visions diferents, però tots necessitem ajuda. Tard o d'hora, tots. I després a mi m'ha ajudat també amb les històries que t'expliquen o a conèixer més o menys com vivien i que per això les diferències que hi ha entre l'edat ja més avançada i nosaltres, que són es veuen tan separades perquè tot era molt diferent i el context era un altre món. Tinc un avi i una àvia i no m'agradaria molt que estiguin en una residència perquè trobo que estan molt sols, perquè és com que l'apartem una mica. Hi ha gent que és perquè realment no pot, perquè treballa, però hi ha molta gent que és molt còmoda i a mi m'agrada més que estiguin en la família perquè s'animen, no parlen, no fan tot monòton, hi ha un dia a dia més, no sé. I penso que els avis estan una mica oblidats de la societat, perquè és com, bueno, han fet en un passat, però ara ja no poden fer. Clar que poden fer, poden explicar-nos i precisament estudiem història per fer millor la vida del futur, perquè no parlem amb els avis, experiències que ells també han passat. El projecte Apadrina un avi de Càritas Girona és una oportunitat per reivindicar el paper de les persones grans. Un gest solidari dels joves que ajuda els avis a envellir amb dignitat.